El Celta en el segon dels tres partits consecutius que ha de disputar contra l'equip vigués. Un bon presagi per a l'enfrontament de Copa. A la Llotja, dos convidats d'excepció, Carlos Alberto Parreira i Morací Santana, l'entrenador i el preparador físic del València en la passada temporada. Ara concentrats a les instal·lacions del club valencianista amb el conjunt turc del Fenerbahçe. Tres novetats hi havia per cada equip en relació als dos onzes del passat partit de Copa. L'àrbitre Díaz Vega en principi no agradava ni valencianistes ni cèltics. Al final han sigut els gallecs qui més descontents han quedat, ja que li han reclamat dos penals en este partit. La primera aproximació del València en esta jugada per la banda de Gálvez. Toca Alejo, rebutja Prats, el tir de José Ignacio ja sense conseqüències. Això passava al minut 2.5 del partit. D'este llançament de porteria sorgeix la segona aproximació del València. La pilota per a Mijatovic, una bona situació de contraatac, culminada per Gálvez. Un tir que se n'ha anat als núvols encara que el davanter mallorquí estava en bona situació. El València ha començat dominant el partit, però sense crear grans oportunitats de gol. Javi Navarro, una de les novetats. Així emportant-se la pilota amb autoritat. Davant Ratkovic. El rebuig és per a Fernando, que toca de primeres. Gálvez, encara Pachi Salinas, se'n va per la banda. I la jugada acaba en córner. Era el minut 10 de partit. Atenció al llançament des del cantó. Després d'una sèrie de rebuigos, és la primera oportunitat clara del València. En botes de Carlos Arroyo. També una de les novetats i, sense dubte, la més destacada en este partit. Ha marcat un golaç en la segona part. El rebuig de Pachi Salinas, recupera Javi Navarro, Romero, Arroyo amb el pit i aporta. La intervenció de Prats parant en dos temps el valor. Així tenen una altra volta el tir de Carlos Arroyo. Insistim, la novetat més destacada en l'11 valencianista. El servici de la Cabec, buscant l'escapada de Gudel i Subizarreta, que s'avança atrapant la pilota. Era la primera aproximació tímida del Celta de Vigo, que no ha fet molt en atac en este partit. El dominador era el València. Valor que penja Mendieta, no arriba Gálvez, i finalment sí que ho fa el porter Prats. Fernando Castro Santos li ha tornat a donar l'oportunitat també en el partit de Lliga. Així tenen la centrada, a la qual no ha arribat Pep Gálvez. Atenció, perquè ens acostem al minut 17, i a la jugada del primer gol del partit. Un gol que ha arribat en una acció a valor parat, producte d'esta falta d'Aguirretxo a Gálvez, que a més li ha significat la targeta groga al jugador del Celta. Esta és l'acció repetida. D'ací neix el gol. Trau Mendieta i Romero remata les malles. Minut 17 del primer temps. Romero, que encara no s'havia estrenat com a golejador, obria el marcador per al València. Ha sigut un partit de golejadors inusuals. Els gols valencianistes els han marcat Romero, Arroyo i Poyatos. El primer i el tercer encara no s'havien estrenat. Així tenen l'acció repetida. L'assistència de Mendieta, no arriba a Mijatovic i el remat perfecte creuant la pilota de Romero. El Celta intenta espavilar, cap al minut 20 es produeix esta jugada. Merino no arriba a tallar Mijatovic, s'endú la pilota d'Eusebio. Obri per a Gudel, però s'avança massa la pilota. Finalment, Subizarreta no ha tingut problemes per atrapar aquest baló, que en principi semblava més perillós. Al minut 22, Pachi Salinas s'endú la targeta per esta falta a Peti a Mijatovic. Una falta que s'ha llançat sense conseqüències. El València ja amb el marcador de cara jugava amb més comoditat. Així Romero toca per a Mijatovic, que se'n va de 3 i envia la pilota per a Gálvez. Un tir alt per molt poquet. Això passava al minut 24 de la primera part. L'acció repetida, la intervenció de Mijatovic, que per cert no ha estat molt fi en este partit, i el tir de Gálvez per damunt del travesser. A l'atac el València per banda esquerra. Romero enviant per a Mijatovic, que ara li treu la targeta groga a Alejo. Una acció important perquè Alejo serà expulsat en la segona part
I a més, la falta es produïa en una bona situació per al Montenegrí. El llançament, com han vist, no ha sigut tan afortunat. En esta oportunitat no s'entenen els homes del centre del camp del València. L'acció acaba en una targeta groga per a Camarasa per la planxa que han vist a Vicente. I tot seguit, després de l'oportunitat per a Gudel, que acaba en les mans de su Bizarreta, el ràpid contraatac valencianista, Romero, Arroyo. Romero, que puja per la banda, envia per a Mijatovic, que fa la passada de la mort, però Arroyo no la sap aprofitar. El migcampista vol assegurar, li pega ras i col·locat, però Prats li endivina la intenció. Javi Navarro, Gálvez, que toca acrobàticament, Fernando i Mendieta, que llança molt malament. De totes maneres, en la repetició tindrem oportunitat de veure com el baló li bota davant. En este moment, i li impedeix fer un millor llançament a porteria. Atenció a esta jugada, minut 35, perquè és el primer dels dos penals que reclamen els homes del Celta. Per esta entrada de Subixarreta a Gudel, és significatiu que el porter del València demana la targeta per al davanter del Celta per tirar-se. Díaz Vega estava molt a prop de la jugada i no ha assenyalat res. En la repetició no s'ha apreciat clarament si Subixarreta arriba o no a tocar el davanter del Celta. Així Mendieta envia una passada llarga, toca Fernando, Patxi Salinas fa la cobertura i la pilota acaba en les mans de Prats. Romero, jugant per banda esquerra per a Mijatovic, que se'n va del seu marcador, però la passada no arriba finalment a Fernando. El tall és de Patxi Salinas. Final del primer temps amb el resultat favorable d'un gol a 0. Poquet de futbol, però el marcador... Imatges ja del segon temps en el qual el València ha sentenciat el partit amb dos gols més. Al minut 4, Gálvez feia esta centrada que després de tocar Alejo, atrapa Prats. Ni Camarasa ni Mijatovic han pogut arribar a pentinar ixe baló. Esta és l'acció repetida, la centrada de Gálvez, Alejo que s'avança a Camarasa i Prats a Mijatovic. Minut 6, una jugada molt semblant, també una centrada des d'eixa banda, en este cas de Mendieta. De nou Prats s'avança a l'intent de remat de Mijatovic. Les coses canvien al minut 8, arran del llançament d'esta falta, es produeix un córner i d'este naix el segon gol del València. Atenció, perquè és el golàs de la vesprada, marcat per Carlos Arroyo. Es trau passat al segon pal, Fernando deixa per Arroyo, que des de posició inverosímil fa el 2-0. Així tenen l'alegria de Carlos Arroyo, un jugador que esta temporada està intervenint poc, però de manera molt efectiva. Li ha demostrat que també sap jugar de titular. Era el primer partit en el qual formava en l'11 inicial. I així tenen el golàs repetit. La realitat és que no sabem si Arroyo llançava a centrar o buscava el gol. El cas és que n'hi ha sigut perfecte. La tornada de Fernando, Arroyo amb la cama esquerra, col·locant un baló que ha sorprès totalment el porter del Celta. Amb esta jugada, el partit quedava pràcticament vist per a sentència al minut 8 de la segona part. Molt poques oportunitats de lluir ha tingut avui el valencià Juan Sánchez, que va tindre una actuació molt destacada dimecres passat en la Copa. Esta és l'única intervenció que hem pogut destacar. Després de la jugada de Gil, toca Eusebio, la pilota arriba a Sánchez, però és Subixarreta qui intercepta la centrada. Així tenen l'acció repetida, reclamaven fora de joc els valencianistes, una jugada que no ens permet aclarir esta repetició. I de nou el Celta a la càrrega. En una internada d'Aguirrechu, talla en principi en Gonga, Eusebio per a Gudel i la parada de Subi enviant a córner. Aplaudiments del porter del València, que està perfecte com en tota la temporada. I l'acció repetida. Encara que potser el baló anava fora, Subixarreta ha enviat a córner en una intervenció destacada. Es fa el llançament. Gálvez perd primer el baló, però després el recupera davant Merino. Ràpidament el València munta el contraatac i disposarà d'una gran oportunitat per a fer el 3-0. Fernando deixat per a Gálvez. Continua el mallorquí, la pilota arrere,
I l'errada en el control de Fernando dona opció perquè Prats arriba a la pilota. Ara és Camarasa qui arranca des de la situació defensiva. Recupera Arroyo. Envia per a la banda i Romero està a punt de sorprendre el porter del Celta. Un llançament també estrany que no sabem en este cas tampoc si buscava porteria o una centrada. El cas és que ha estat a punt de donar-li un disgust a Prats. Lluís introduix el primer canvi. Antonio Poyatos entra per Gálvez. Un canvi que serà providencial perquè Poyatos serà l'autor del 3-0. Han vist la seva primera intervenció, deixant la pilota per a Arroyo. I paren l'atenció perquè ve este contracolp fallit dels valencianistes. Neix la segona jugada de penal que reclamen els homes de Fernando Castro Santos. En esta internada de Ratkovic i l'eixida de Zubizarreta. Díaz Vega seguia de lluny la jugada en este cas. I no ho tenia clar. Davant el dubte ha optat per no xiular res. Abans observem la discussió entre Ratkovic i Javi Navarro. Díaz Vega ha anat a consultar al línier, que tampoc havia vist clara la situació. Finalment, les coses com estaven. Encara que en la repetició es pot apreciar com Zubizarreta sí toca el jugador del Celta. En este cas, els valencianistes no poden tindre queixa de Díaz Vega. Al minut 20, potser esta jugada sí que és discutible. Romero se'n va al carrer per veure la segona targeta groga després d'una entrada a Gil. Una interpretació pot ser massa estricta per part de l'àrbitre Díaz Vega, que ràpidament ha equilibrat la situació. Un minut després, és Alejo qui se'n va al carrer per esta falta a Mijatovic. Segona targeta groga i els dos equips que es quedaven amb 10 jugadors, pràcticament en un minut. D'ací al final poques emocions, com si el València i el Celta estigueren pensant més en el partit de tornada de Copa que es disputarà dimecres. Així Mendieta s'endú una pilota perillosa, que envia per a Mijatovic. Acabe, finalment és qui rebutja a córner. Ja diem que el montenegrí no ha estat molt inspirat en el partit d'avui. Així tenen l'acció repetida, el servici en profunditat de Mendieta, com l'acabe i guanya la partida a Mijatovic. Es llança al córner i l'oportunitat per a Arroyo. Així Fernando li deixa el baló perquè ve de cara. Arroyo, que retalla i llança amb moltíssima intenció buscant el segon pal. Tocarà que l'execució del tir no ha sigut bona. La pilota s'ha perdut molt desviada a l'esquerra de Prats. De manera, Arroyo tenia confiança i ganes d'intentar coses com este. Ara és Vicente Engonga que s'eixa el tir en un llançament de falta directa. El baló molt desviat per damunt de la porteria del Celta. Javi Navarro, Mijatovic i Arroyo elaboren esta bonica combinació al primer toc. Acaba en les mans de Prats. Tot seguit, Lluís es decidís a donar-li descans a Mijatovic. Es retira en companyia de José Ignacio i salten al camp Iñaki i Escurza. Era el minut 36, tot estava decidit, però encara el Celta ha tingut dos oportunitats per a retallar diferències, mentre que en canvi ha sigut el València qui ha ampliat el marcador al final. Esta és la primera, en jugada de Ratkovic i Geli. Zubizarreta per dos voltes atrapa el baló. Subi ha tornat a escoltar l'ovació del públic del Mestalla. Així tenen l'acció repetida. Geli que per dos voltes intenta el remat i les dues voltes el neutralitza Zubizarreta. Esta és la mateixa jugada des d'un altre punt de vista. Al minut 45 es trau este córner i Subi torna a parar el remat en este cas de Milojevic. La jugada ja acaba sense conseqüències. Estàvem ja en el temps de prolongació quan el València sentència el partit en una acció de contraatac. És esta. Intervenen Camarasa, Poyatos, així retalla, obri per a Fernando i ell mateix acabarà la jugada. La centrada de Fernando i el remat de Poyatos a gol. Era el 3-0 que sentenciava el partit, minut 46 de la segona part. Antonio Poyatos també s'estrenava d'esta manera com a golejador en el València en l'actual temporada. En esta imatge poden apreciar la jugada de manera global. Poyatos obri a la banda i ràpidament fa la carrera buscant la posició de remat. Fernando el veu i així està el gol.
Oyatos tancava el marcador d'un partit en el qual només podem destacar els gols i un resultat que ja firmarien els valencianistes per a la Copa. Així tenen Fernando davant la Càbec, passa un valor perfecte al cap de Poyatos. Al final del partit, el públic ha cantat el nom de Fernando i no s'ha escoltat cap protesta contra Díaz Vega. Alguna cosa deu d'estar canviant. El Mestalla València 3, Celta 0. Dimecres els mateixos protagonistes en el mateix escenari en un partit transcendental de la Copa del Rei.